Sí, molt complicat. Avui a sobre crec que és un partit on l'equip almenys ho ha intentat, ha lluitat fins al final. Quan ja no, el cap no va, les cames tampoc, un tirat d'orgull, però és que intentes de totes les maneres, al final, per una cosa o per l'altra no et pots aconseguir la victòria i mentalment és molt, molt dur, però, bueno, però fins que hi hagi oportunitats nosaltres ho intentarem, ho lluitarem i donarem tot el que tenim dintre. Assumir, no? Al final mai assumeixes que baixes a segona B, però has de ser realista. Està molt complicada la cosa. Entrem amb 8 punts i queden 7 partits, és la realitat. Però nosaltres hem de ser futbolistes professionals, hem de ser orgullosos de nosaltres mateixos, ja ho he dit, i lluitar fins al final, no hi ha més. És que tot el que sigui baixar els braços ja estàs a baix, no, és així. O sigui que s'ha de tirar endavant i no hi ha més. No és normal, som jugadors que crec que no han vingut per això, però és la nostra realitat. Culpabilitat, doncs, tota la que podem tenir és que sortim al camp, és que és així. Al final som nosaltres els que juguem, som nosaltres els que hem de treure els partits i no hem sigut capaços en tota la temporada, és la veritat. Hem guanyat 6 partits i és la realitat. Però bueno, tots han d'assumir la seva part de culpa, és així, i cadascú ha de ser un home, no? I saber quina és la seva part, no hi ha més. No, la culpa és de tots, al final és un cúmul que s'ha fet, no hem sigut capaços ni a reaccionar potser a mitja de temporada quan tampoc anaven bé les coses, no hem sigut capaços, però al final tots tenen culpa, això és un club i no és un té més, un altre, no, tots tenim la mateixa culpa i és així, no hi ha més. Però no hem de mirar això, sinó hem de mirar tirar endavant i poder aconseguir les 7 victòries que queden, és que no hi ha més. S'ha de creure en orgull, no hi ha més. Ho hem intentat de totes les maneres, crec. Hi ha partits que hem jugat millor que els rivals no hem sigut capaços de guanyar. Hi ha partits que hem jugat pitjor i al final hem perdut. És la realitat. Futbol ha sigut molt dur també amb nosaltres aquest any. Avui crec que, bueno, no sé quantes parades ha fet a la segona part. És una barbaritat. Però és així, és la realitat. Et passen de tot i és el que et suma per estar allà baix. Que la gent intenti no baixar els braços, que intenti estar amb nosaltres, que és el que ens fa falta i res més, mai més. Complicada, però realment és el que t'has guanyat al final. Si estàs a baix, la gent no pot estar contenta. Nosaltres no podem estar contents i la directiva tampoc. No sé, m'estàs parlant com si haguéssim d'anar separats i no és així, hem d'anar junts, crec jo. Encara queden punts, hem de ser un equip, hem de ser realment el que som, si som bons, i res més, i sumar tots. És que m'estàs dient, no sé, tot és negre, tot ja no hem baixat, encara no hem baixat. Encara hi ha punts i s'ha de sumar. Sí, òbviament és molt difícil, ho sabem, està a 8 punts, en la realitat que hi ha 21 i és difícil, però és que no hi ha més que anar endavant. Què farem si baixem els braços? Baixar ja directament? Pues jo no sóc així, almenys. És un cop dur, tots ho sabem, crec que hem merescut la victòria i al final mentalment això es fa dur, però bueno, mi mare sempre intenta animar-nos perquè sap que, com estic dient, que l'única manera d'anar endavant és sumar, tot el que sigui separar-nos ja està fotut a baix. I ha vingut a intentar animar-nos i que demà sigui un altre dia i intentar guanyar el que queda. Jo crec que avui l'hem ficat. Crec que no ha sigut un partit dolent, crec que des del principi hem intentat aconseguir la victòria. Hem fet, no sé si 15 xuts o és que no sé quan hem fet, la segona part inclús, amb 15 minuts que hem fet més ocasions que en 3 partits seguits. És la realitat, és que no hi ha més. No crec que sigui orgull, com t'ho vaig dir durant la setmana. Crec que ha sigut altres temes, ja ho he dit, tot el que sigui no marcar gols i aconseguir gols, al final el futbol és així, falles a les àrees i no guanyes partits, però crec que no ha sigut un tema d'orgull i crec que avui s'ha vist que els jugadors volen, que els jugadors ho intenten, però no ha pogut ser. No? Bé que ens ha faltat gol, però és que el gol no és tema només de davanter, al final. Els davanters estan per intentar tenir, per marcar les que tenen, però és des de darrere, des del mig del camp, tots hem d'anar a per un objectiu i no l'hem aconseguit durant tot l'any. Si falta un davanter o no, això ho decidiràs tu, però jo no sé. Jo crec que els que han estat, que ho han intentat i que han donat el màxim de sí, no hi ha més.